Aquest instrument es diu el condensat. I està gran perquè es pot desmuntar, o si no es pot desmuntar, es pot muntar. I és costa d'ho fer. Perquè si toquen de corda no pots bufar tant. A la primera bufada ja canses. Ja està. Quina embocadura té? Com quin instrument? Com a trompeta o com a clarinet? Més com la trompeta. Com la trompeta, s'assembla una trompeta d'embocadura, eh? Supergran. Sí. Molt bé, de què està fet? De fusta. De fusta. I de quin país? De Suïssa. De Suïssa. Molt bé, gràcies, Lluc. Sí.